A la mateixa hora que es van obrir els punts de votació ara fa un any, les 9 del matí, l'Associació de Municipis per la Independència ha convocat concentracions en record de la jornada del referèndum d'autodeterminació. A les portes de l'edifici consistorial d'Olot, els representants dels partits i les entitats sobiranistes han llegit el manifest que ha difós l'AMI, un missatge de compromís amb Catalunya, el municipalisme, la pau, el diàleg i els valors democràtics. El text també ha recordat les persones anònimes que van fer possible una diada que consideren històrica, així com els polítics empresonats i a l'exili i els alcaldes que estan sent investigats per col·laborar en l'organització de la votació. El que reivindiquem és l'esperit de l'1 d'octubre, un esperit de defensa de la ciutadania, de tots els seus drets, i que és un fet que ens en sentim molt orgullosos. Per això, a la mateixa hora que es van obrir els col·legis, volíem fer concentracions, o hem fet concentracions a davant dels ajuntaments, absolutament transversals, reivindicant això, què és el nostre país, què és la democràcia, el nostre entendre, quins són els drets fonamentals, i reclamar a l'Estat espanyol que canviï de posició i que entengui que nosaltres tenim dret al que estem fent. En un any que ha passat, sembla que va ser ahir, en aquestes hores ja havíem vist imatges molt dures i per tant doncs, avui jo penso que hem de fer una bona reflexió, hem de ser capaços de commemorar l'exercici democràtic que vam ser capaços de fer els ciutadans aquell dia. El més important és la gran gesta democràtica que vam poder fer. Penso que això és una llavor important i que aquella sensació que vam tenir de ser un poble immens, que érem capaços d'organitzar-nos i poder-ho tot, és el que nosaltres hem de poder mantenir. Nosaltres demanem en primer lloc doncs que s'avanci, que es tiri endavant, que qui no es vegi capaç no passa res, no és un acte de traïció ni molt menys, però si algú no es veu capaç per agafar i tirar endavant el compromís que tenim amb aquest país en el fet de desplegar la república i d'assolir totes les llibertats, la llibertat dels presos polítics i totes les llibertats polítiques nacionals i socials, si algú no es veu capaç de fer això, que faci un pas al costat, que segur que hi ha tota una part de societat que estan disposades a agafar, tirar endavant i dur les coses fins al final. Desenes de veïns s'han congregat davant l'Ajuntament en el primer acte commemoratiu d'aquest 1 d'octubre, que la capital garrotxina va declarar dia de dol a l'últim ple per les escenes de violència que es van viure en diversos municipis i ciutats catalanes. A la Garrotxa, les votacions es van poder portar a terme sense incidències destacades. A Olot va participar-hi més d'un 57% del cens, concretament 12.755 persones.